Abflug 573 nach Palma de Mallorca. Die Fluggäste werden gebeten, sich zum Avui en dia a Mallorca hi trobam molta gent de la península i d'estrangers que hi viuen aquí. Avui hem decidit anar a Joan Alcover per veure aquí trobam a la península i aquí trobam estrangers. Hola. Hola. D'on ets? d'Andalusia, d'Extremadura. Ara has venir aquí? perquè els meus pares van conèixer allà i van decidir venir aquí a viure. T'agrada? Sí, està molt bé, és una illa petita però és bonica. I per què vas venir a Mallorca? Vaig arribar a Mallorca quan tenia 6 anys i amb ma mare cercava treball i aquí n'hi havia més perquè allà només n'hi ha camp i només podia treballar als camps. En un mes ja hi vaig aprendre català, més o manco, i vaig fer molt bé. Quin menjar són típics d'allà? El gazpacho i el pescadito. Pernil i chorizo. Per què vas venir a Joan Alcover? Bé, perquè el meu col·legi va decidir, tots els que estaven estudiant allà, que podien entrar aquí o el Ramon i jo vaig venir aquí perquè estava el meu germà. Vaig al dia que és institut perquè pareixia que era molt petit i la gent creia que seria més familiar. Moltes gràcies. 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 Hola. Hola! Hola! D'on sou? De Santo Domingo. Santa Isabel, Neva. De Brasil, vaig arribar fa 4 anys. I uns menjars típics d'allà? Pues peix, molt d'arròs. I unes coses típiques d'allà? El baile y la fiesta. Ay, qué empieza. La moda mateix. Vos agrada ballar? Yo bailo salsa, bachata, hip hop, yo lo bailo sin vez. El menjar, que aquí no ho fan, bé, la dansa, que aquí tampoc ho fan de la mateixa manera, el clima tropical, la gent que xerra més que a Mallorca, que com és una illa supos que són més així, però bé. I per què ara vau venir a Mallorca? Per cambiar d'aire, habitat, m'agrada molt viatjar. Yo porque soy adoptado. Porque mon pare i ma mare van morir. T'agrada? Sí. I vos agrada Mallorca? Claro. Bueno, sí, claro. Es una isla también, todas las islas molan. I a Joan Alcover vos agrada? Sí, te puedo decir que sí, por eso estoy aquí. Sí, bé, és un poc difícil, però... Sí, encara que sigui molt difícil, però sí. Que vas venir? El Joan Alcover perquè tots els meus amics havien decidit venir aquí i clar, jo també volia. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Com a resultat d'aquest reportatge hem obtingut informació de distintes persones de la península, com sigui Extremadura i Andalusia, i també de persones estrangeres. Espero que us hagi agradat i gràcies per tot. Tiruré, quac, quac, i els missatges clar perduràs amb els vells que hem d'estar i escoltar les tradicions arrelades de padrins a nins llegint qualque rondalla. Digueu si serà bona la sobrassada, com se fa una encimada o una oliva trencada, un rubiol, una panada, lo que era una arada. Tiruré, quac, quac, i els missatges clar perduràs amb els vells que hem d'estar i escoltar les tradicions arrelades de padrins a nins llegint qualque rondalla. Padrí quedau i així m'explicau com torrant escaliu i aprendre a fer el cap viu. Contau-me com fèieu abans les matances, ball de bots, les gloses i tantes altres coses.